necessari en vols contar. Així tens el teu espai per a poder traslladar la televisió més pròxima a la teua televisió de casa. TVR Meliana, la televisió és i els protagonistes sou vosaltres. No ho dubtes, contacta amb nosaltres. TVR Meliana, la televisió del nostre protagonista. Molt bones a tots i a tots i benvinguts a un nou espai de TVR Meliana. Un nou espai en el qual els protagonistes sou vosaltres. Hem tingut pas i contacte d'alguna persona que no s'ha expressat de forma directa alguna situació. No és una persona o dos, no? Però en aquest cas pues, sí que hi ha una persona d'aquestes en la qual sí que ha volgut traslladar de forma pública una situació que està visquent en primera persona. Com nosaltres som un mitjà de comunicació local en el qual volem ser un referent de comunicació en tots els aspectes, cultural, esportiu, social i com no, es degam a vosaltres, com no poder tindre aquest espai en el qual totes i tots, tant de forma individual o de forma col·lectiva, pugueu traslladar qualsevol situació que esteu visquent en primera persona, d'una forma constructiva i una finalitat ben clara, no? Donar-li solvència i sobretot donar a conèixer una situació que s'està visquent i a les persones encarregades o responsables que puguen donar-li solució, pues que millor que es puguen donar a conèixer aquestes situacions i que fiquen mà a l'obra per intentar que no existisquen dins de la nostra dia a dia, no? Del nostre dia a dia. Més que res perquè sí, volem fer un espai en el qual, com hem dit, els protagonistes sou vosaltres, on d'una forma totalment senzilla, educada i clara, poder traslladar en primera persona, com he dit abans, situacions pues, que si tenim un poc d'empatia tots i tots no ens agradaria passar ni viure, no? Per tant, volem crear també aquesta consciència a nivell social d'unes situacions que es donen i, com no, es donen també amb ciutadans o ciutadanes del nostre poble, Meliana. Per tant, aquest espai està obert per a totes i tots i benvinguts i benvingudes. És el primer programa, teniu el correu electrònic televisió.meliana@gmail.com on podeu posar-se en contacte amb nosaltres i traslladar-nos la situació per poder veure i poder traslladar de forma pública, no? Per tant, en aquesta vegada, pues, la persona que ha donat el pas en poder traslladar i contar-nos la situació que està visquent en primera persona, en aquest cas patint, és una persona que té diversitat funcional, mobilitat reduïda i per tant té un problema amb Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana per poder accedir al servei que presta, no? Metro València. La situació es dona en tota la línia 3 a partir de Peris-Aragó fins a Rafel Bunyol i hi ha altres línies que també estan afectades. I això impedeix el que és el dia a dia, el desenvolupament del dia a dia d'aquestes persones, no d'aquesta persona en concret que va fer avui l'expressió pública de forma particular, sinó moltes persones que viuen al nostre poble també que també pateixen aquesta situació si no van acompanyades en algú que pugui alçar la seva caïra, si aquesta caïra dona la possibilitat de poder alçar-la, que aquesta és una altra qüestió també per a tindre en compte. Per tant, així donem benvinguda a la persona que s'ha ficat en contacte, Àlex Blasco Carbonell, una persona coneguda de prop, i per tant, així queda aquest relat per a que sigueu coneixedors totes i tots de lo que es viu i lo que es pateix en primera persona, en aquest cas, amb la diversitat funcional amb Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana. Així us deixem en este xicot de reportatge.
Hola, soc Blasco Carbonell i vinc a fer una denúncia pública sobre el que està ocorrent en l'accessibilitat de Metro València, de les seues instal·lacions, que porten molt de temps sense complir realment amb la llei universal d'accessibilitat i que realment estan posant una problemàtica en tots els usuaris de cadira de rodes i altres problemes que no poden dur a terme els seus viatges amb igualtat de condicions que la resta de persones. Per una banda, per a poder pujar als andens als vagons dels trens de Metro València hem de cridar amb antelació a un servei per a que ens porten una rampa i que ens la posen. Com a mínim, l'antelació de la cridada ha de ser com a mínim 2 hores. Això significa que si jo necessite o qualsevol altre agafar el tren en qualsevol moment, no podem dur a terme perquè no hi ha cap personal en l'estació per poder posar-nos la rampa i per a poder ajudar-nos a poder entrar als vagons. En aquest sentit, el que ocorre és que cada vegada que hem de fer algun trajecte hem de saber molt bé a quina hora hem d'anar i a quina hora hem de tornar per a poder fer els viatges amb tranquil·litat. El que ocorre és que hi ha moltes vegades que no podem saber a quina hora eixim ni a quina hora hem de tornar. I és per això que moltes vegades el servei de la rampa no és suficientment eficient com per a poder suportar tota la càrrega de persones que necessitem aquesta adaptació i que també moltes vegades el personal no és suficient com per a poder acudir a totes les estacions que no estan adaptades, perquè no és només la de Meliana, també són les de la línia 1, les de la línia 2, les de la línia 3 hasta Rafael Buñol i moltes altres línies que no estan adaptades excepte les del centre de València. D'aquesta manera, cada vegada que hem d'entrar al metro hem de fer tota aquesta burocràcia per a poder entrar i d'aquesta manera, tant per anar a fer coses d'oci com per a poder anar a treballar, com per a poder anar a estudiar, cal que tinguem tot això en compte. Ara, concretament, vaig a contar el que va ocórrer l'última vegada quan jo vingui ací i vaig haver de baixar del metro. Per una banda, la rampa la vaig demanar per a poder anar a València a estudiar a la facultat i vaig pujar al metro i entri i ja ania a estudiar. Una vegada torni, degut a que no sabia a quina hora anava a tornar, no demané la rampa, perquè hi ha moltes vegades que no sabem a quina hora hem d'agafar el metro. I per evitar estar esperant més del necessari, pujar al metro en facultats i vinc fins a Meliana. Al baixar del vagó, la cadira se'm va parar i me quedé a meitat de les rodes de davant dins del vagó i les rodes de darrere en l'andén. La gent que hi havia en el vagó intentava tirar-me per carrere per a poder posar-me en l'andén. Tanmateix, això fou una problemàtica perquè la cadira estava parada, no funcionava degut a l'impacte que vaig tindre al caure en l'andén. D'aquesta manera, degut a que la cadira pesa 200 quilos més el meu pes damunt d'aquesta, empujar-la no és fàcil i em quedé al bord de ras de l'andén sense que pogueren tirar-me per carrere amb el metro a menys de 5 centímetres de mi. D'aquesta manera és que la maquinista i em preguntà si havia de cridar a seguretat, però que si cridava anava a tardar en vindre. Jo li vaig dir que havien de cridar-los o havien de fer alguna cosa perquè jo no em podia quedar en el bord de l'andén a aquesta distància del tren esperant a que passara perquè era una situació de risc i una problemàtica gran perquè en qualsevol moment em podia anar per avant i em podia caure a les vies. Aleshores vaig haver de cridar a ma mare i vaig tindre la sort que hi havia una amiga meva en mi en el vagó i que justament se va trobar aquell dia i se va quedar en mi esperant a que tot se solucionara. Ma mare va vindre i em va intentar tirar per carrere mentre que jo estava intentant cridar a Metro València per dir-los per favor que pararen els trens o que veren que hi havia una persona allí en meitat i que podia ser un risc que un tren passarà per davant en qualsevol moment. És per això que no me van fer molt de cas perquè jo estava bastant alterat per la situació. Ma mare vingué el més ràpid que va poder i va tenir la sort que ella estava en el mateix poble que jo i va ajudar-me a tirar-me per carrere i a separar-me del que eren les vies, just quan un altre tren estava passant. Això suposa una omissió de socorro i una problemàtica gran perquè estava en una situació molt perillosa i que em podia haver-me caigut a les vies perfectament només perquè els andens, les estacions dels pobles no estan correctament adaptats.
És per això que demane que l'Agència de Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana es faci càrrec de la seva responsabilitat que té respecte a aquest tema, degut a que l'accessibilitat és un dret universal i necessari per a tothom, a més com que l'Ajuntament de Meliana se faci càrrec perquè hi ha un ciutadà que està inscrit i censat en el seu ajuntament que no pot fer ús normal i ús habitual de les instal·lacions que hi ha al seu poble, i que d'aquesta manera no és només una competència del ferrocarril de la Generalitat Valenciana, sinó que és una qüestió que atany a totes les institucions en tant que tenen un ciutadà, i no només a mi, sinó a tota la resta que necessiten per a poder fer ús de les seues instal·lacions. Aquesta situació ha sigut la gota que ha colmat el vas, perquè bàsicament la meva cadira és un bé de primera necessitat que jo requereix per a poder dur les coses del meu dia a terme. I ara vaig en una cadira que no és la meva, no és el meu ús habitual, i suposa que em fa mal l'esquena, tinc molts altres problemes per a poder desplaçar-me, i a més del cost econòmic que m'ha suposat arreglar la meva cadira, que m'ha costat quasi 1.000 euros. Això, Metro València, a pesar d'haver posat una reclamació i haver intentat contactar amb ells, no s'ha fet càrrec en ningú moment, responent simplement que les seues instal·lacions són igualment accessibles per a tothom, i ha suposat un greu problema perquè jo ara duc en aquests moments 2 setmanes sense la meva cadira i sense poder fer ús habitual i desplaçar-me correctament.